A Sant Pere de Ribes, l'imminent tancament de la pastisseria Pasqual genera incertesa per com pot afectar l'eix comercial en el que es troba, més enllà de la preocupació pel futur laboral dels treballadors. Però no és l'únic punt de preocupació que hi ha sobre el teixit comercial del municipi. També genera incertesa l'impacte que pot generar l'obertura del nou parc comercial de Vilanova sobre l'activitat de la Rambla del Garraf. Des de l'oposició Construïm apunta que aquest impacte cal sobreposar-se plantejant-lo com un repte per obrir noves oportunitats al municipi. Construïm considera que l'obertura del nou parc comercial a Vilanova d'aquí a unes setmanes suposarà un cop important a l'activitat comercial de la Rambla del Garraf, però reclama que això comporti per al municipi ribetà la recerca de noves oportunitats i usos per als espais que puguin quedar buits. Les empreses Decathlon i Conforama es dona per fet que es traslladaran a Vilanova, tot i que formalment encara no ho han confirmat. En qualsevol cas, el que és la principal formació de l'oposició a l'Ajuntament ribetà recorda que ha costat molts anys consolidar la Rambla del Garraf com a zona comercial i que, sense victimismes, el que s'ha de tenir clar és que cal mantenir-la com a eix vertebrador entre els nuclis de les Roquetes i Ribes. De fet, es confia en el potencial comercial d'aquestes dues poblacions per fer d'aquesta una zona atractiva per a nous operadors. Que governa ha de tenir la capacitat, i també, evidentment, des de tots els grups que conformem el consistori, hem de tenir la capacitat per tornar a dinamitzar aquests usos, per tornar a donar l'activitat que se li ha donat, per exemple, a tota la banda del polígon, en tota la zona del Valentí Viles i altres establiments que estan creixent aquest voltant, i que això ha de generar una oportunitat per establir nous eixos, nous usos i per establir noves activitats també al polígon. On Construïm i veu també una altra oportunitat és en el cementiri de Ribes, en aquest cas al voltant de la memòria històrica i el debat que s'ha generat arran de la localització de familiars d'alguns dels soldats de la Guerra Civil que hi estan enterrats a la fossa comuna. Un estudi d'una historiadora en què Fem Poble ha treballat per fer-lo possible. Construïm demana que aquest cas serveixi per treballar la memòria històrica al municipi. És una oportunitat institucional com a municipi de treballar tots plegats en aquest camí. Que si fins ara s'ha fet més o menys, possiblement no s'hagi fet, no? Des del govern tot el que caldria per la regeneració, el reconeixement i la recerca d'aquesta memòria històrica dins del municipi, però sigui com sigui tenim una oportunitat més enllà de partits i d'electoralisme. Construïm té ara sobre la taula dos debats interns importants. Un, el debat per als pressupostos municipals per al 2023, i l'altre, la seva organització de cara a les properes eleccions municipals, en les que aquesta vegada hi participarà sense Junts dins la formació.